Escac i Mat a la 14a edició de l'Obert de Santa Eulàlia, dissabte a la tarda a la fàbrica. El Club Escacs Vall d'Altena va tornar a celebrar, un cop superada la pandèmia, un dels seus buc insígnia. Enguany amb la presència de 160 jugadors i jugadores que s'han vist les cares al llarg de 8 rondes. Mireia Ramon Herraez, àrbitre FIDE, que es troba a un sol pas d'aconseguir el certificat internacional, va tornar a arbitrar a Santa Eulàlia i ja suma 5 edicions com a jutge de l'Obert. Hem tingut 2 anys que no s'ha fet l'Obert a causa de la pandèmia. Llavors, tornar a reprendre el torneig ha estat una mica difícil. Llavors, crec que després de tot l'esforç que hem fet, doncs, hem aconseguit que hi hagi un bon nivell. Hem pogut fer els 4 grups, A, B, C i D. I bueno, crec que s'han disputat molt bones partides i que hi ha hagut bon nivell en general. El guanyador del grup A va ser Luis Rojas, qui va estendre per 4 anys consecutiu el seu regnat a l'Obert de Santa Eulàlia. El vencedor del grup B va ser Gerard García, mentre que en categoria infantil el triomf va ser per a Martí Forca. Finalment, la victòria del grup D va ser per a l'extremeny Manuel Ollas. Els obsequiats de l'Obert van rebre premis en metàl·lic, trofeus i una inscripció gratuïta per participar l'any que ve a la 15a edició del torneig.